Bona nit. Terrassa té una població estacional de 15.000 persones. Es tracta d'un col·lectiu que no resideix, però que es desplaça habitualment a la nostra ciutat. Generalment ho fan per treballar, per estudiar o bé de vacances. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La xarxa d'entitats Terrassa Educa s'ha reunit en l'assemblea plenària que es fa cada any. A la trobada s'han acordat les accions a emprendre en l'àmbit pedagògic a les escoles de la ciutat. Des de novembre, Creu Roja porta a terme la campanya de recollida de joguines Cap infant fora de joc, ara jugues tu. L'entitat preveu entregar un regal a 1.300 nens i nenes de Terrassa. El concert de Nadal del Sant Esperit arriba a la 21a edició, convertint-se en el recital nadalenc que fa més anys que se celebra sense interrupció a la ciutat. La Coral Canigó interpretarà 4 motets de Bach. El Terrassa Futbol Club ja prepara l'últim partit de l'any davant de la seva afició. Serà aquest diumenge a les 5 de la tarda contra el Castelldefels. Miqui Carrillo recupera efectius per aquest partit. Isaac Maldonado ja ha rebut l'alta mèdica i estarà a disposició del tècnic, que també recupera Àlex Alba després de complir un partit de sanció. El futbol serà protagonista en l'actualitat d'aquest dimarts, on també parlarem d'atletisme. Jaume Leiva, que havia de ser operat demà, finalment no passarà pel quiròfan. Ho explicarem al bloc d'esports, on també parlarem de pàdel, amb el naixement del Terrassa Club de Pàdel. La població a Terrassa supera els 215.000 habitants. D'aquests, 200.000 són residents habituals a la ciutat. Els 15.000 restants són població estacional, és a dir, persones que no viuen a la ciutat, però que es desplacen a ella de forma habitual. Terrassa té una població equivalent a temps complet anual de 200.369 persones, el que equival a un 93% de la població oficial resident. És la dada de l'Institut d'Estadística de Catalunya i d'ESCAT sobre les estimacions de població estacional de l'any 2012. De fet, la nostra ciutat registra una població estacional de signe negatiu tots els trimestres de l'any, ja que, tot i la capacitat d'atracció envers la resta de municipis de la comarca, a la vegada té població que es desplaça a treballar o a estudiar a altres municipis. L'ETCA, la població equivalent a temps complet anual, es calcula partint de la població empadronada i incorporant la població estacional. L'estacional és la diferència entre les entrades de persones que resideixen a d'altres municipis i les sortides de població resident, bé sigui per treballar, estudiar, segones residències o vacances. El document de l'IDESCAT posa de relleu que a Terrassa hi ha 15.301 ciutadans que no en són residents o, en tot cas, són residents absents. Pel que fa a la comarca, destaca Cerdanyola del Vallès com a municipi universitari no turístic. Aquesta localitat registra una important població estacional de signe positiu durant el primer, segon i quart trimestre del 2012, però població estacional de signe negatiu durant el tercer trimestre. Més coses. Avui fa un any Jordi Ballart accedia a l'alcaldia de Terrassa i ho feia després de la renúncia de Pere Navarro, un ple extraordinari que convertia Jordi Ballart en el tercer alcalde de l'etapa democràtica a la nostra ciutat. Avui fa un any Jordi Ballart agafava el relleu de Pere Navarro a l'alcaldia de Terrassa. Ballart es convertia així en el tercer alcalde des de la restauració de la democràcia a la ciutat. Nascut a Terrassa el 8 de febrer de 1980, va accedir al càrrec amb 32 anys, convertint-se en l'alcalde més jove que ha tingut mai Terrassa. El 10 de desembre de 2012, l'Ajuntament va acollir un ple extraordinari, en el qual Ballart va rebre la barra d'alcalde de mans del seu antecessor, Pere Navarro, que va renunciar al càrrec per encapçalar el grup socialista al Parlament de Catalunya. Un acte que va omplir el Saló de Plens d'una important representació de responsables i portaveus dels àmbits polític, econòmic, social i cultural de la ciutat. El ple va estar presidit per l'aleshores alcalde en funcions, Alfredo Vega. A més de Ballart, candidat del PSC, també optaven a l'alcaldia Gabriel Turmo per al Partit Popular i Josep Rull per Convergència i Unió. Finalment, el recompte va donar l'alcaldia a Jordi Ballart amb un total de 14 vots. En aquest primer any de mandat, l'alcalde i el seu equip de govern han centrat les seves prioritats en àmbits com la promoció econòmica, el benestar social o el manteniment urbà. Tot plegat en una situació econòmica complicada, amb una caiguda dels ingressos municipals i d'increment de la despesa per atendre les necessitats socials.
Un altre dels aspectes que l'alcalde ha volgut treballar amb insistència és el de la transparència per acabar amb la desafecció política i recuperar la confiança dels ciutadans. I marxem ara fins a Sabadell. I és que la Diputació de Barcelona ha distingit el municipi vallesà pel seu compromís amb les polítiques de responsabilitat social corporativa, principalment pel seu impuls al projecte de Ciutat Intel·ligent. Sabadell és un dels 10 municipis seleccionats per la Diputació de Barcelona pel seu compromís en l'aplicació de polítiques de responsabilitat social corporativa. L'ens provincial ha escollit la ciutat per la transparència del seu consistori i per l'impuls del projecte Ciutat Intel·ligent. El web municipal de Sabadell ha estat reconegut diverses vegades a nivell estatal per la transparència i la informació. Al portal s'hi troben amb facilitat els pressupostos, les ordenances, els preus públics i la subvenció a les entitats, una informació no gaire habitual en altres ajuntaments. Més d'un 60% dels tràmits municipals es poden fer ja per internet. Però el que més es reconeix a Sabadell és l'aposta pel concepte Smart City, del qual trobem ja diversos exemples, tot i que encara queda camí per recórrer. Entre ells, la inversió d'un milió d'euros per substituir totes les bombetes de l'enllumenat públic per LEDs. També el conveni amb Movistar per fer arribar la fibra òptica a tota la ciutat i la telegestió de l'enllumenat, calefacció i aire condicionat dels equipaments municipals. Jo crec que la Diputació, l'haver fet, ha escollit aquests 10 ajuntaments per poder treballar, és important aquest coneixement que les altres ciutats tenen i també formen part de, a nivell internacional d'altres xarxes, en aquest sentit ens dona informació, ens dona coneixement que el podem aplicar. En aquests moments estem en un període d'inici, es va iniciar l'any passat, s'ha avançat molt en els camps que li he dit, però també és veritat que tenim que avançar molt més. Sabadell manté la seva aposta per les energies renovables i l'estalvi energètic. Recentment ha fet proves pilot per mesurar el consum energètic a través de comptadors intel·ligents. També han estat seleccionats per la Diputació de Barcelona, Vilanova, Mataró, Castelldefels, Gavà, Les Franqueses i Molins de Rei, entre d'altres. També els expliquem que la xarxa Terrassa Educa ha celebrat la seva assemblea anual. L'organisme agrupa diferents entitats que programen les activitats pedagògiques que es fan a les escoles. Tot plegat, relacionant sempre l'educació i la ciutat. La xarxa d'entitats Terrassa Educa s'ha reunit en l'assemblea plenària que es fa cada any i que acorda accions a emprendre i la relació entre educació i ciutat. La trobada ha estat a l'Arxiu Tovell, entitat que forma part de la xarxa. Terrassa Educa plega serveis municipals, empreses, entitats, associacions i centres d'estudis superiors que participen en la programació d'activitats pedagògiques per a les escoles. Encara amb el ressò dels mals resultats dels alumnes espanyols, en l'informe PISA, el regidor d'Educació, Manel Pérez, ha alertat de les diferències educatives que apareixen segons el nivell de renda de les famílies. Per primera vegada apareix la distància, les desigualtats amb aquelles famílies, amb aquells nens i nenes amb més dificultats econòmiques, per tant, que es trenca aquest paper de l'equitat educativa. No? Jo podria fer diferents hipòtesis, escoltin, això és l'efecte de les retallades amb l'element de l'educació o no, no? Però aquesta alerta crec que és positiva i tenir-la en compte per veure doncs, com es pot combatre. Aquest curs han programat activitats pedagògiques per la xarxa Educa, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el Consell Comarcal, la Casa de la Música de Terrassa i el Servei de Ciutadania i Drets Civils de l'Ajuntament. I que tots els infants tinguin el seu regal aquestes festes. És un cop més l'objectiu de la campanya de recollida de joguines de Creu Roja Terrassa. Per aconseguir-ho, l'entitat ha demanat la col·laboració de tots i de totes els terrassencs i les terrassenques. 1.300 nens i nenes, fills de 700 famílies, depenen de la solidaritat dels terrassencs per rebre una joguina a aquestes festes. La campanya de Creu Roja Joventut, que porta per lema Cap infant fora de joc, ara jugues tu, està en marxa des del novembre. S'han fet les entrevistes als nuclis familiars i en funció de les seves característiques, una seixantena de voluntaris treballen directament en la selecció i confecció dels lots, adaptats a l'edat de cada criatura. Des de Creu Roja es fa una crida a la ciutadania perquè hi col·labori amb la donació de joguines noves que no siguin bèl·liques ni sexistes. Falten, sobretot, articles per cobrir la franja de nens i nenes de 9 a 11 anys. Ara mateix el més necessari són les joguines per infants de 9 a 11 anys, que és la franja que està especialment ara mateix desassistida. I llavors, en general,
per complementar els dos, ens va molt bé el material esportiu, especialment pilotes, perquè per moltes franges són importants, i llavors el material escolar, que també complementem els dos amb part de material escolar. Els particulars poden portar articles a la seu de Creu Roja o al mateix recinte firal, on aquests dies se centralitza la tasca de preparació de paquets. La campanya de Terrassa arriba aquest any a la 35a edició i és la més antiga de Catalunya i probablement de tot l'Estat. Més coses. L'alcaldessa de Sant Cugat demana l'alliberament immediat de Ricard García. El fotoperiodista ha estat segrestat a Síria juntament amb el seu company, Javier Espinosa. En nom de tota la ciutat vallesana, Mercè Conesa ha demanat la llibertat de tots els informadors retinguts en aquest país. Doncs Sant Cugatenc, la ciutat es mostra al seu costat, la ciutat fa un reconeixement de la seva tasca i de la seva professionalitat i en cap cas podem acceptar aquest tipus de situacions de retenció de ciutadans que estan duent a terme una tasca informativa i que en cap cas prenen part en la resolució del conflicte. Doncs precisament avui es commemora el Dia Internacional dels Drets Humans i Terrassa s'ha sumat a la jornada amb diferents activitats. La Sindicatura de Greuges de la ciutat ha organitzat una performance al centre de la ciutat. Una idea escrita pels alumnes de l'Institut Torre del Palau. Els joves han interpretat esquetxos fent referència als drets humans. La iniciativa s'ha fet al Raval de Montserrat i ha comptat amb la col·laboració del Col·legi d'Advocats de Terrassa i també d'Amnistia Internacional. I nova conferència organitzada per la Plataforma per a la Renovació Democràtica. Aquest dilluns el convidat ha estat Antoni Dalmau, l'historiador i expolític ha pronunciat la xerrada El que ens espera a l'Ateneu Terrassenc, una reflexió sobre l'evolució política a Catalunya en els últims anys. Dalmau ha parlat de la crisi econòmica, la crisi política i també la crisi de la relació entre Catalunya i Espanya. Dalmau va deixar la militància al Partit dels Socialistes de Catalunya enmig de la polèmica entre el sector catalanista i la direcció del partit. Com cada dia, temps ara per obrir el bloc esportiu, tot un seguit de notícies que ens aprova, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que comencem fent un repàs a l'actualitat esportiva, en aquest cas del futbol, però també hem conegut una notícia que ens hem assabentat a última hora abans de baixar el plató, tots convençuts que demà operaven en Jaume Leiva i finalment no ha estat així. Doncs no, sembla que hi ha hagut algun problema amb la cobertura mèdica o amb la seva assegurança, segons ens ha pogut explicar el mateix amb l'Iva per telèfon i finalment demà no podrà passar per quiròfan, ho expliquem tot seguit ara mateix, però parlem del futbol que avui és un clar protagonista d'aquest dimarts, perquè el Terrassa Futbol Club ha tornat aquesta setmana a la feina, tot preparant el proper partit de diumenge, quan rebrà el Castelldefels a l'Estadi Olímpic. Per aquest compromís, Miqui Carrillo podrà incloure en la convocatòria Isaac Maldonado, que ja ha rebut l'alta mèdica. El davanter, que s'ha entrenat aquest dimarts amb el grup, ha estat 4 setmanes de baixa per recuperar-se del trencament en el recte anterior. El tècnic del Terrassa, doncs, comença a buidar l'infermeria, ja que de jugadors lesionats només queden Pedro García, Marc Vilajosana i Josep Casasalles. Àlex Alba, després de complir un partit de sanció, serà una altra de les novetats per rebre el Castelldefels. Jaime, Montero i Batanero no s'han entrenat avui perquè arrosseguen molèsties, però tot apunta a què podran jugar diumenge. Per la seva banda, el Sant Cristóbal es reforça. Els parroquials incorporen 2 nous jugadors. Són l'extrem de 19 anys, Eros de la Cruz, procedent de l'Olímpic Can Fatxó, i el defensa central, Rubén Catalán, de 24 anys, que jugava al Palau Solità. Aquests 2 noms s'han d'afegir al retorn del porter Francis i del migcampista Borja, que van abandonar el club quan es va conèixer la dimissió de Rafa Bermejo. Uns reforços que han d'ajudar els de Paco Maestre a abandonar l'últim lloc de la classificació. Diumenge, el Sant Cristóbal rep el Farners.
No deixem el futbol perquè en l'entrenament d'aquest dimarts a l'Olímpic hi havia també Carles Montoro. El davanter del Terrassa ha contribuït amb un gol a la classificació de la selecció catalana amateur per la fase final estatal de la Copa Regions UEFA. La selecció catalana amateur de futbol ha accedit a la fase final estatal de la Copa Regions UEFA després d'acabar primera del seu grup. El jugador del Terrassa Futbol Club, Carles Montoro, ha contribuït amb un gol a la classificació del combinat català. Divendres, Catalunya guanyava 2-1 a l'Aragó. Suárez, en el minut 25, va posar per davant la selecció aragonesa, però l'equip de Toni Almendros va capgirar el marcador en el segon temps. Precisament Montoro, que va sortir en la segona meitat, va fer l'empat en el minut 75. I quatre més tard, Vilelles aconseguia el gol de la victòria. Diumenge, Catalunya en tenia prou amb un empat davant les Balears per assegurar-se la classificació. Escabrós, en el darrer minut de la primera meitat, va fer l'1-0, però la Cueva va neutralitzar l'avantatge del conjunt català en el segon temps. En la següent ronda, Catalunya s'haurà d'enfrontar amb les seleccions de Múrcia, d'Andalusia i amb el guanyador de l'eliminatòria entre el País Basc i Castella-Lleó. Doncs com deia abans, aquest dimecres Jaume Leiva havia de passar pel quiròfan. L'atleta terrassenc havia de ser operat a la clínica de Xeus pel doctor Manuel Ribas per tal de solventar els problemes que té el maluc, però problemes amb la cobertura mèdica ha anul·lat la intervenció. Recordem que Leiva ja fa mesos que no competeix perquè la lesió que arrossega li ha provocat calcificacions al cap del fèmur. El temps d'inactivitat per poder començar a córrer s'estima que serà d'entre 2 i 3 mesos. L'egarenc, abans de conèixer aquesta mateixa tarda que no l'operaven, es mostrava animat i ja tenia fixat en el calendari la seva tornada a l'asfalt per poder competir, que podria ser per la mitja marató de Cambrils el proper 2 de març. El que tinc ganes és això, de marcar-me un repte de recuperació i mica en mica anant veient la progressió, i és això, la veritat que amb ganes ja de sortir i esperem que a finals de gener poder començar a córrer. No tinc pressa, no tinc cap objectiu a curt termini, sí que ens vam plantejar de fer la marató a Berlín, que és a finals de setembre, llavors si estic corrent suau a finals de gener, principis de febrer, jo crec que en un parell de mesos, si em vaig adaptant bé, podem competir alguna cursa, alguna mitja marató. Els amants del pàdel ja compten a la ciutat amb un nou espai on practicar aquest esport. És el Terrassa Club de Pàdel, un centre que oferta 9 pistes cobertes. La inauguració oficial serà aquest cap de setmana amb un torneig de Nadal que col·laborarà en la Marató de TV3. Terrassa incrementa la seva oferta de pàdel. Des de fa un parell de setmanes, la ciutat compta amb un nou centre dedicat única i exclusivament a aquest esport, el Terrassa Club de Pàdel, ubicat al polígon de Camp Parellada. Les instal·lacions ocupen 6.000 metres quadrats, més de la meitat, en una nau on s'han instal·lat 9 pistes, 7 dobles i 2 individuals, aquestes últimes dirigides sobretot als petits que es volen iniciar en aquesta disciplina. Sens dubte, l'oferta indoor és el valor afegit d'aquest centre, que vol ser un club obert a tothom, des d'aficionats al pàdel passant per empreses i les pròpies famílies. És un club amb uns valors primordials per aquesta ciutat, que creiem que és una ciutat olímpica, va ser-ho, una gran ciutat deportiva. Creiem que és una de les millors ciutats que hi ha a Catalunya amb el nivell de pàdel, que sigui un club familiar, que la gent vingui el cap de setmana aquí amb les famílies o entre setmana i puguin estar un temps fent esport, prenent alguna cosa, dinant, fent activitats dirigides, que també les tenim. I és que el Terrassa Club de Pàdel compta amb sales d'activitats dirigides, una ludoteca, un restaurant i un expositor on es pot comprar tot el material necessari per practicar aquest esport. En les primeres 2 setmanes, el club ha tingut un 21% de la seva ocupació, tot i que la inauguració oficial serà aquest cap de setmana. S'ha organitzat un torneig de Nadal amb la participació de 150 jugadors que col·laborarà amb la Marató de TV3 donant part de la recaptació de les inscripcions. Més enllà de l'àmbit social, de cara a la temporada vinent, Terrassa Club de Pàdel té previst inscriure diferents equips en les competicions que organitzi la Federació Catalana. El centre obre 363 dies l'any, de 9 del matí a 11 de la nit, de dilluns a diumenge, i compta amb una àmplia oferta de preus que es poden consultar a través del seu web. Doncs a Terrassa Club de Pàdel, un altre centre on els amants, com dèiem, del pàdel poden practicar aquest esport, Òscar. Sempre ha de poder tenir diferents alternatives per poder practicar el pàdel. Sí, una bona oferta d'esport a la ciutat que sempre serà benvinguda i són bones notícies. I és que sempre hi ha molts adeptes, el tema del pàdel saps que t'hi va moltíssim. Doncs sí, últimament està molt de moda, molt de moda. Gràcies, Joan, i fins demà, que vagi bé. Adéu, fins demà.
Un any més, el Sant Esperit acollirà el tradicional concert de Nadal. La cita serà el proper 20 de desembre. Enguany, els assistents podran gaudir de l'actuació de la Coral Canigó de Vic, que celebra el seu 50è aniversari. El concert de Nadal del Sant Esperit arriba a la 21a edició i es converteix en el recital nadalenc que fa més anys que se celebra sense interrupció a la ciutat. Aquest any, amb l'actuació de la Coral Canigó de Vic, s'oferiran quatre motets de Bach, unes peces de gran dificultat vocal que es combinaran amb cançons de Nadal d'autors catalans. Els motets que és de Bach és un repertori molt bonic, va ser un repertori difícil per les corals, perquè no tenen descans, és constant, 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 i per tant és una mica esgotadors físicament, no? Vocalment. Ha estat una ocasió d'aprofitar que ells els tenien a punt, doncs, i nosaltres no els havíem fet encara, amb tots els 20 anys no els havíem fet l'Oratori de Nadal de Bach, que és una altra obra molt interessant, però aquests quatre motets no, i per tant va ser l'oportunitat d'agafar-los, i doncs, a més, si afegim aquestes peces nadalenques d'autors catalans del segle XX. La Coral d'Osona, que celebra el seu 50è aniversari, encetarà el concert amb una peça a capella de Salvador Espriu, coincidint amb l'any del centenari del seu naixement. La segona part del concert també s'obrirà a capella, en aquest cas amb un sonet de Miquel Martí Pol en el 10è aniversari de la seva mort. Amb la participació instrumental de l'Escola Superior de Música de Catalunya, la direcció anirà a càrrec de Jordi Casals, destacat professor de música sacra al Conservatori de Viena. La Coral Canigó i els instrumentistes de les MUC ja han actuat amb èxit en recents col·laboracions de concerts similars. L'entrada al concert, que es completarà amb obres de Henrik Schulz i Josep Baucells, costa 15 euros, 12 si es compra anticipadament a partir de dimecres a la parròquia del Sant Esperit. Els expliquem ara que aquest dilluns s'han entregat els Premis Cartabí 2013. Els guardons s'han reconegut la feina de 15 restaurants catalans, entre ells la Terrassa del Museu. Els premis s'atorguen als establiments que destaquen per la seva defensa i la seva promoció dels vins catalans. El sommelier Rafa Blanco, de la Terrassa del Museu, ha estat l'encarregat de recollir el guardó. D'aquesta forma, l'Associació Vinícola Catalana vol fomentar la presència dels vins del país a les cartes dels restaurants. La Terrassa del Museu ha estat guardonada a la millor carta de vins de la seva categoria a la província de Barcelona. Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb música. La que ens ha deixat la trobada intergeneracional de corals, una iniciativa de l'Associació de Gent Gran del Casal Terrassa Centre. Enguany han participat les corals de l'Escola Tecnos, l'Institut Torre del Palau, el Casal de Gent Gran Mossèn Josep Guteres de Vic i el Casal de Gent Gran de Rubí. Amb ells arribem al final. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.